Estem aquí a la tercera trobada de Municipis Sense Fronteres amb en Jeroni Pérez del Soler, tinent del Soler, i l'Alexandre Panó, tinent de Finestret. Per què heu decidit i per què veniu en aquestes trobades sense fronteres? Tu, Jeroni. Mira, d'una banda perquè és veritat doncs, que tot aquest espai en el qual vivim, que és un espai català, fa que doncs, ens retrobem amb bastanta gent representativa de municipis que tenen la intenció de treballar també o en tot cas de teixir lligams entre nord i sud, que és també la finalitat, al cap i a la fi, de molta gent d'aquí, és a dir, apropar-nos al sud, com ells també apropar-nos al nord. Què us aporten aquestes trobades? Per nosaltres a Finestret estem a prop d'agermanar-nos amb el poble d'Argelaguer per desenvolupar lligams entre Finestret i la Catalunya del Sud i, a més, al voltant de Finestret, els pobles del Baix Conflent, que treballen també amb nosaltres a Finestret, sensibilitzar la gent del poble a l'ús del català, a l'importància del català, al coneixement de la Catalunya, per la gent d'aquí de Finestret, els catalans d'aquí, i també per els forasters, la gent que estan pas encara més integrant en la societat catalana. És això. Voilà. Molt bé. I al Soler què feu pel català? I al Soler, doncs mira, és veritat que ja tenim la Bressola, que tenim filera bilingüe, el que permet doncs, també tenir un potencial suficient, no. El que intentem és també generar molt més, sigui a través de la cooperació transfronterera, que és una de les línies treballades, i també intentar millorar la presència del català. O sigui que ens agradaria més anar a ritme més ràpid, encara que tot és molt lent, però pas a pas arribem, en tot cas, a que el català sigui present al si del nostre poble. Ja veu que ja esteu fent feina en aquests dos pobles, encara queden les taules rodones. Gràcies per tot i començant les taules rodones ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Merci.